Hola, soc Mercè Roca, gerent de l'Institut Ramon Muntaner, i estic en aquest projecte d'Estats de Patrimoni des dels seus inicis. La meva tasca principal en aquest projecte és el contacte amb els centres d'estudis. Aleshores, jo el que faig és contactar amb els centres i que siguin ells mateixos els qui ens diguin qui serà el que farà la xerrada, no? Qui serà el ponent de la xerrada i qui serà el que ens acompanyarà a la visita. Que normalment ja s'ha format un grup de gent molt homogeni, no? Que gairebé quan veiem les inscripcions veiem noms que es repeteixen, cosa que ens congratula perquè senyal que estan contents i senyal que els agrada el projecte. Cada vegada més hem de dir que a les xerrades assisteix més gent i estan molt interessats en el tema, i les visites, les sortides, que se solen fer en dissabte, doncs també cada vegada ve més gent. Dic que els centres d'estudis estan col·laborant moltíssim en aquest projecte, que hi ha cua, que tenim molta gent que vol que es doni a conèixer el patrimoni del seu territori, de la seva comarca, de la seva població, i realment estem contents del projecte. Ja portem 20 edicions, 20 edicions són 40 tastets, i llàstima que l'última no l'hem pogut fer presencial, i per això us oferim esta app del resum de tots els anys que s'han fet dels tastets. Gràcies per la participació de tots.